GDTR Football. Anem-nos cap allà. Ah, per això la F. Avui parlarem del Pla Perpinyà. Aquest arquitecte gironí, que es diu Antoni Perpinyà i Cebrià, només se'n va fer una de plaça a Catalunya. Això era el riu cobert. En Perpinyà deia que el riu havia d'anar cobert des del que ara és la plaça Catalunya fins a la Rutlla. Escolta, el primer dia vàrem anar a dalt de tot, vàrem anar a la terrassa de l'edifici Catalunya a veure les vistes, i avui anem a baix de tot. Avui anem amb en Jesús Badenes a veure el Diari de Girona, que té la redacció esportiva a tope perquè hi ha un partit important. El Diari de Girona sempre havia sigut un diari local fins fa uns 15 anys més o menys. El va comprar l'editorial Prensa Ibèrica, que és un grup amb seu a Barcelona, però que no tenia cap diari a Catalunya. És el tercer grup més gros d'Espanya i només es dedica a premsa regional.